Hola a tots, què tal? A continuació us explicaré alguns exercicis que han resultat una mica complicats als alumnes quan han estat practicant exàmens de selectivitat, alguns exercicis de selectivitat. El primer exercici que us vull explicar, que evidentment lo de ser difícil o no és subjectiu, això ho deixo clar des del principi, però bueno, a vegades us passa que veieu una gràfica als exàmens i us costa una mica entendre una mica per on van els trets i que us estan demanant i interpretar també la gràfica, no? Doncs us explico aquest exercici que és del setembre de l'any 2018, és l'exercici número 7, i és un exercici de termo, ¿vale? Llavors, l'enunciat el teniu i jo el llegeixo ara, diu: l'activitat antimicrobiana de la plata ha estat demostrada in vitro fins i tot contra els bacteris multiresistents. Perquè es doni aquesta activitat cal que la plata es trobi en l'estat d'oxidació més 1, com succeeix en l'òxid de plata. Però en una temperatura de 25 graus aquest compost es pot descompondre i formar plata en estat d'oxidació 0 segons la reacció química següent. Llavors, el primer de tot és escriure la reacció, que en aquest cas ens la dona, comprovar si està igualada, tenim 2 plata, 2 plata, un d'oxigen, 2 i 2, perquè això queda simplificat, un d'oxigen. Per tant, està igualada la plata sòlida, l'òxid de plata sòlid, la plata sòlida i l'oxigen en estat gas. Diu, en el gràfic següent es mostra la variació de l'energia lliure estàndard d'aquesta reacció en funció de la temperatura. Jo l'he representat aquí. Diu, a calcular la variació de l'entropia estàndard de la reacció de descomposició de l'òxid de plata, explica què indica a escala microscòpica el signe de la variació d'aquesta magnitud termodinàmica. Bé, paro aquí, anem a resoldre primer l'apartat A. Es donen les entropies absolutes, les teniu a baix, en condicions estàndard. A més ens donen la nota de que suposa que l'entalpia i l'entropia no es ve modificada amb la temperatura, i el primer que podem fer és calcular aquesta entropia, perquè tenim les entropies absolutes. El primer hem de ficar la fórmula i ara hem de descomposar aquesta fórmula per a aquesta reacció. Per tant, com que comencem amb les entropies absolutes dels productes, seria 2 vegades l'entropia de la plata sòlida més 1 mig l'entropia de l'oxigen menys l'entropia de l'òxid de plata. Recordeu que sempre heu de ficar els coeficients estequiomètrics. En el cas de les entropies absolutes no passa com les entalpies de formació, que els gasos diatòmics i els elements són 0. Aquí trobeu totes les entropies, té que veure amb la disposició o l'estructura de la molècula o de l'element. Per tant, fixeu-vos que tinc 2 vegades l'entropia de la plata, que en aquest cas l'entropia de la plata seria 42 amb 7, i ara vindria un mig l'entropia de l'oxigen, l'entropia de l'oxigen són 205 amb 1, menys una vegada l'entropia de l'òxid de plata, que seria 127,8. Si fem el càlcul, això ens donarà un valor de 60,15. Compte amb les unitats, recordeu que és joule partit per Kelvin mol o joule partit per Kelvin, Per tant, aquí tenim la solució de l'entropia. I ara ens demana també, hi ha una pregunta important, més teòrica, que ens demana que justifiquem o expliqueu què indica a escala microscòpica el signe de la variació d'aquesta magnitud termodinàmica. Clar, aquí hem d'explicar prèviament que la variació de l'entropia està relacionada amb la variació del número de mols gas, ja que els gasos són els que representen més desordre. Recordeu que l'entropia el que mesura és el desordre del sistema, en aquest cas el desordre de la reacció química. Per tant, hem de fer una petita explicació i explicar que la variació de l'entropia està relacionada amb la variació del número de mols gasos, ja que quan el número de mol gas augmenta, per exemple, l'entropia augmentarà el desordre. En canvi, si disminueix la variació de mols gasos, disminuirà l'entropia. Si la variació de mol gas en la reacció és 0, és a dir, no hi ha variació perquè hi ha la mateixa quantitat de mols a esquerra i a dreta, en reactius i productes, la variació de l'entropia serà 0, és a dir, hi ha el mateix ordre o el mateix desordre en reactius que en productes. Bé, doncs el que farem ara serà fer un recompte dels mols gas que hi ha reactius i a productes. Clar, aquí hi ha 0 mols gas
perquè això és sòlid. I aquí, en canvi, només hi ha un mig de molt gas. Per què? Perquè només tenim aquesta espècie que és gas, que és l'oxigen. La plata és sòlida. Per tant, si calculem increment de N gas, seria mols gas finals o de productes menys el número de mol gas inicials o de reactius, com ho podeu ficar, està tot bé, i això seria un mig menys 0, que donaria un mig. Llavors, què ha passat? Que ens ha donat que aquesta variació de mol gas és positiva, i això concorda amb el que ens ha passat, que és que l'entropia, evidentment, la variació de l'entropia, ens ha donat també positiva. Clar, perquè el que està passant aquí a la reacció és que està augmentant el desordre. Hi ha un augment del desordre. Per tant, sempre feu aquí una petita explicació, perquè només ficar això no tindreu tota la puntuació, també s'ha d'explicar. Amb una redacció, explicar una miqueta, unes frases, doncs la relació que hi ha a escala microscòpica de la variació de l'entropia amb la variació dels mols gas del sistema, en aquest cas de la reacció química. Bé, doncs anem a passar a l'apartat B, que és una mica on entra en joc aquest gràfic que teniu allà. Llavors esborro i anem a fer ara l'apartat B, que ens demana una cosa curiosa aquí. Clar, aquí els alumnes van quedar una mica, l'any que va tocar aquest exercici, es donaven aquesta gràfica i ens demanaven, diu, explica quina és la influència de la temperatura en l'espontaneïtat d'aquesta reacció, digues si la reacció és exo o endo. Clar, anem a observar el gràfic. Mireu, en l'eix de les abscisses, de les X, en mates, aquí tenim la temperatura, aquesta variable. I aquí tenim l'energia lliure de Gibbs. Per tant, el primer que anem a escriure és l'equació de Gibbs, L'equació de Gibbs, que recordeu que tenim en compte que l'entalpia i l'entropia és la de condicions estàndard perquè no varia amb la temperatura, ja teniu aquesta aclaració, aquesta nota en les dades. Doncs una cosa que sabem, segur, és com és el signe de l'entropia, l'hem calculat en l'apartat A. I ens ha donat que aquest signe, anem a apuntar-lo aquí, és positiu. Ens ha donat que hi ha un augment del desordre. A més, el podem veure per la variació dels números de mols gas, perquè està relacionat. Molt bé, doncs què passa? Que sabem que perquè una reacció sigui espontània s'ha de complir que la variació de l'energia lliure de Gibbs a la temperatura que sigui, per tant no fico condicions estàndard perquè això seria només a 298 Kelvin, però a la temperatura de treball ha de ser negativa, Si és positiva no seria espontània i si és 0 estem en situació d'equilibri. Per exemple, una situació d'equilibri seria, per exemple, un canvi d'estat, entre altres. Bé, doncs què passa si observem el gràfic? Ens adonem que a mesura que augmentem la temperatura, l'energia lliure de Gibbs va baixant, perquè això és una recta que té pendent negativa. Per tant, a mi, a temperatures altes, veieu que l'energia lliure de Gibbs serà com? Doncs serà negativa. En canvi, si estic a temperatures baixes, me quedarà positiva l'energia lliure de Gibbs, en aquesta zona d'aquí, no? Per tant, aquí seria què? Positiva, que seria no espontània. En canvi, aquí sí seria sí espontània. Per tant, a mi m'interessa treballar a temperatures com? A temperatures altes. I si és a temperatures altes, és a dir, està afavorida a temperatures altes, això ho podeu explicar observant en el gràfic, també ho podeu marcar en el gràfic, com he fet jo, perquè el corrector se n'adoni que ho has entès. També pots explicar una cosa important, i és que realment això és com l'equació d'una recta a nivell de matemàtiques. Recordeu que l'equació explícita de la recta és una cosa així. Llavors, l'ordenada en l'origen, per nosaltres, és la que no, clar, la variable que tenim, això fa de X, i això fa de Y. Que sí? Per tant, clar, tota aquesta part d'aquí, menys increment de S faria com dependent, que seria la M. I l'entalpia seria l'ordenada en l'origen, la N. Per tant, això faria
la N per nosaltres seria l'entalpia i la M, que és la pendent, seria menys increment de S. El que passa que l'endreçarem, nosaltres l'equació de Gibbs està endreçada d'una altra manera, però realment l'equació de Gibbs es pot representar com una recta a nivell matemàtic. Molt bé, doncs, què passa? Que nosaltres ja hem vist que a temperatures altes és espontània aquesta reacció, llavors ho podem justificar mirant, observem el gràfic, a mesura que augmenta la temperatura, l'energia lliure de Gibbs baixa, per tant, serà espontània o estarà afavorides a temperatures altes. Per tant, la primera resposta és que a temperatures altes l'energia lliure de Gibbs serà negativa, per tant, serà espontània. Però clar, perdó, això és l'apartat B, la primera pregunta. Però què passa? Què passa? Que també ens demanen que si la reacció és exo o endo. Bueno, clar, amb això que us he explicat de la recta ja ho podríeu saber. Hi ha alumnes que podien haver fet raonar a partir de l'equació de la recta, que potser és una mica més complexa, però si teniu un nivell de mates una mica així bo, podeu se l'adoneu de l'equació explícita. Llavors, què passa aquí? Que jo ja m'he adonat que la N, que és l'ordenada en l'origen, què és l'ordenada en l'origen? És on talla la recta en l'eix de les Is, en aquest cas en l'eix que hi ha l'energia lliure de Gibbs. Per tant, si jo això ho allargo, enteneu que no està allargat en el gràfic, però si jo allargo la recta, visualment ho podeu veure en el gràfic, tallarà aquí, tallarà la part positiva. Que sí? Per tant, com que talla la part positiva i hem quedat que la N, que és aquesta ordenada en l'origen, és l'entalpia, com és aquest signe? Aquest signe ha de ser, ves, on talla aquí, és el valor de l'entalpia, on talla la recta. Per tant, està tallant en la part positiva de l'eix de les ordenades, de l'eix de les 6. Per tant, aquesta entalpia ha de ser positiva. Es tracta llavors d'una reacció endotèrmica. Per tant, es dona positiva, absorbeix energia en forma de calor. Una altra manera de veure és que, clar, podem veure què passa en l'equilibri. En l'equilibri, que és aquí, justament quan talla la recta en l'eix de les abscisses, l'energia lliure de Gibbs és 0. Hi ha un altre raonament, si no veieu això de la recta. Què passa en l'equilibri? Que l'energia lliure de Gibbs és 0. Anem a veure la situació d'equilibri en l'equació de Gibbs. Si jo substitueixo això en l'equació de Gibbs, això és 0, entalpia, sí? Què passa? Jo puc aïllar el valor de l'entalpia aquí. Llavors, aïllo el valor de l'entalpia, llavors aquest terme que està negatiu passa a l'altra banda en positiu, vaig a endreçar-ho, nois, ho endreço, això passa cap a l'altra banda, llavors quedarà així. I ara penseu una cosa, com ens ha donat? Quin signe tenia l'entropia? Un signe positiu. I la temperatura, estem treballant en valors de temperatura com? Positius, de 0 cap a l'infinit, o sigui, ja m'enteneu, però no estem en aquesta part de l'eix. Per tant, la temperatura aquí també se considera una temperatura positiva. Se considera una temperatura positiva en Kelvins. Per tant, positiu per positiu, això és positiu. Per tant, hem trobat el signe de l'entalpia, és positiva aquesta entalpia. Per tant, és una reacció endotèrmica, absorbeix energia en forma de calor, per tant, refreda les parets d'aquest recipient, del recipient on es troba la reacció química. Doncs aquest és un exercici que en el seu moment els alumnes van tenir una mica de problemes per la interpretació del gràfic, i també una mica perquè els alumnes en l'apartat A no raonen gaire bé la relació entre l'entropia i l'increment de molts gasos a escala microscòpica. Una mica és l'explicació més tècnica d'aquesta relació. Bé, doncs, fins aquí aquest primer exercici. Espero que us hagi ajudat a entendre una mica aquest exercici de termo. Bé, nois, anem a passar ara a explicar un altre exercici d'aquests una mica més complicadets que van sortir a la CELE
de química. En aquest cas és un exercici una mica més antic, del 2014, però compte perquè és un exercici interessant, vale? És de la sèrie 3, va sortir a un juny i era l'exercici número 7. Vale? Aquí teniu un dibuix que surt a l'enunciat, el teniu allà, i anem a llegir primer l'enunciat, a veure què ens demana. Vale? És una electròlisi, per tant és un exercici de redox, específicament de l'aplicació de redox, l'electròlisi. Diu, en l'electròlisi d'una dissolució aquosa de iodur de potassi s'obté iode i hidrogen. Per dur a terme aquest procés d'electròlisi al laboratori, un estudiant fa un muntatge representat a la figura adjunta. L'estudiant ha introduït una solució aquosa de iodur de potassi 0,5 molar en un tub en forma de U i s'ha afegit unes gotes de fenoftaleïna al costat del tub on hi ha l'electroda que fa de càtode. A mesura que avança el procés electrolític, apareix una coloració rosada a la zona del càtode i una coloració marronosa a la zona de l'ànode. Indiqueu la polaritat del càtode i de l'ànode en aquest procés electrolític. Això és l'apartat A. Escriu la semireacció que es produeix en el càtode i expliqueu raonadament la coloració que apareix en aquesta zona. Després fem el B. Anem primer a contestar aquest apartat. Ens demanen la polaritat dels electrodes i també la semireacció que es produeix al càtode i per què surt aquesta coloració que hem llegit que aquesta coloració és de color rosa, és rosada. Coses importants, a part de que tenim aquí unes dades d'una massa atòmica relativa del iode, la constant de Faraday, surt una cosa interessant i és la fenoftaleïna, que sabeu que és un indicador àcid-base. Això ja als alumnes els va una mica com, ostres, estic en l'electròlisi, ara apareix això que és d'àcid-base, i ens diu que en la forma àcida la fenoftaleïna, anem a apuntar-lo aquí, aquest indicador, que és la fenoftaleïna, apareix com a incolor, no té color. En canvi, la seva forma bàsica és de color rosat, rosada. Llavors, ens donen el pH en el que treballa, en el pH de viratge d'aquest indicador, que va entre 8,3 i 10. Molt bé, doncs, per tant, el pH, com és aquest pH si és entre 8,3 i 10? Està treballant en un pH de què sentit? En un pH bàsic. Llavors, si ha virat, si ha canviat de color aquest indicador, ja ens dona una pista una mica en què medi està produint-se aquesta electròlisi. Llavors, fixeu-vos, primer, diu, indica la polaritat del càtode i del ànode. Bueno, això és teoria, l'alumne ho ha de saber. Per tant, l'ànode es fa la reacció de què? La semireacció d'oxidació i té una polaritat. Com és la polaritat? Doncs és positiva, al revés que la pila. Per tant, en aquest dibuix, que perdoneu que no he ficat els pols, però bueno, és menys i més, en aquest cas, l'ànode, aunque jo quan dibuixo faig l'electròlisi, a mi m'agrada ficar l'ànode aquí i el càtode aquí, l'hagués ficat al revés, però bueno, ells ens han donat el dibuix, per tant aquí l'ànode aniria aquí, i el càtode, que es fa la semireacció de reducció, té una polaritat negativa, per tant aquí estaria el càtode. Aquí es fa l'oxidació i aquí la reducció. Ho fico així abreviat perquè vaig una mica ràpid. En els exàmens no fiqueu abreviacions, sempre escriviu-lo tot. Molt bé, doncs, dit això, anem a tornar a llegir perquè ens diu una cosa interessant. A mesura que avança el procés electrolític, apareix una coloració rosada en la zona del càtode. La zona del càtode és aquí. Per tant, aquí comença a aparèixer, no tinc rosa, però tinc vermell, aquí rosat. Mentre que en la zona de l'ànode apareix una coloració marronosa, no tinc marró, però bueno, farem l'efecte així. Tampoc és és com... Molt bé. Llavors, què passa aquí? Això ens dona pistes de lo que està passant.
Què tenim en la dissolució? Fem l'electròlisi de què? Del iodur de potassi. Per tant, en tenim potassis i en tenim iodurs. Sí? Llavors, els iodurs, l'única història que pot passar és que passin a iode. Per tant, si passen de iodur a iode, el que està passant, mireu els estats d'oxidació, passa de -1 a 0. Per tant, el que està passant aquí és que està augmentant l'estat d'oxidació, per tant s'està oxidant. I si ho teniu, hi ha alumnes que poder això no ho tenen gaire clar, però el iode té un color marronós. Per tant, què passa? Que el que està passant en la part de l'ànode és que s'està generant el iode, evidentment perquè s'està fent l'oxidació. Per tant, aquí aquest color marronós indica que està apareixent, ho ficaré així, que està apareixent el iode. Sí? Però, i què passa a la zona del càtode? Clar, l'alumne podia pensar el potassi. Home, no, al potassi no li passa res, no canviarà d'estat d'oxidació. Quan heu vist una reacció d'electròlisi o una pila on hi hagués el potassi com a protagonista d'alguna de les reaccions, de les semireaccions? Al potassi no li passa res. Clar, però hi ha alguna cosa més aquí. Hi ha una altra molècula aquí important, no? Està l'aigua. Llavors, què passa a l'alumne? Que l'alumne hauria d'entendre que el que li està passant, o el protagonista, diguéssim, de la semireacció de reducció és l'aigua. A l'aigua li estan passant coses. L'aigua està passant, això passarà on? En el càtode, que té la polaritat negativa i és la semireacció de reducció. Doncs l'aigua està passant alguna cosa. Clar, què passa aquí? Que l'alumne ha d'entendre que l'única cosa que pot passar és que l'aigua passi a hidrogen. Recordeu la primera frase, tornem a llegir, diu s'obté hidrogen i iode. Ja tenim el iode per aquí, per tant el que s'està generant al càtode és el senyor hidrogen. Aquí hi hauria bombolletes del gas que està sortint. Per tant, l'aigua està passant a hidrogen. Però hem de tenir en compte una cosa, i és que, clar, l'aigua, en quin medi la igualem? En medi àcid o en medi bàsic? I aquí està una mica la idea més important, i és que, com que s'està generant color rosa, significa que l'indicador de fenoftalina, perquè quan s'ha fet el muntatge s'ha ficat unes gotetes d'indicador, ha virat l'indicador de color. Per tant, està en la seva forma que bàsica. M'està indicant que aquesta semireacció s'ha d'igualar en medi bàsic. Llavors l'alumne s'ha de recordar de com igualar els hidrògens i els oxígens en medi bàsic. Llavors recordeu, els oxígens amb el doble de quantitat d'OH, d'hidròxids, i els hidrògens amb la meitat d'aigües. Per tant, oxígens amb el doble d'OH, hidrògens amb la meitat d'aigua. Llavors, què passa? Tinc un oxigen, per tant, el doble de 1 seria 2 hidròxids aquí, i ara anem a comptar aquí que tinc 2 i 2 hidrògens, per tant, la meitat de 4, 2 i 2, 4, la meitat de 4 són 2, dues aigües per aquí. Me quedarà igualar únicament els electrons. Llavors, com que tinc dues càrregues negatives, en productes, en reactius, fiquem 2 electrons. I mireu com quadra, perquè recordeu que la reducció es guanyen electrons, que venen de què? De la semireacció d'oxidació, que és on es perden. Per tant, en la reducció han de quedar els electrons en reactius, mentre que en l'oxidació han de quedar els electrons en productes. Aquesta seria la semireacció. Llavors, l'explicació de per què s'observa, perquè es demana la polaritat, la semireacció del càtode, de per què s'observa aquesta coloració, hem de dir que com que l'aigua s'està, en aquest cas, l'aigua s'està reduint a hidrogen i ho fa en medi bàsic,
ho fa en medi bàsic, per això s'observa aquesta coloració rosada, perquè s'estan generant OHs en el medi, i això ho podem observar perquè el color de la dissolució és un color rosat gràcies a aquest indicador que ens fa una mica de chivato i ens dona aquesta informació. Per tant, l'alumne havia d'explicar que s'observa aquesta coloració rosada perquè l'aigua passa a hidrogen en medi bàsic, per tant, l'indicador ha virat de color i ha canviat d'incolor, de forma incolora, a forma que seria la forma àcida, ha anat passant, conforme ha anat passant la reacció, a un medi bàsic, llavors apareix el color rosat. Molt bé, doncs aquest seria l'apartat A, que era més difícil, perquè clar, l'alumne havia d'entendre primer que l'aigua era el que feia la semireacció de reducció per donar hidrogen, i després això del color, de l'indicador, i ara anem a fer sí o sí a l'apartat B, que és molt més assequible, és un clàssic, que bàsicament ens diu que expliquem ara la semireacció de l'ànode, que ja la tenim clara, per tant, esborro per aquí, sí, i anem ara a escriure l'altra semireacció en l'apartat B, que és la de l'ànode, semireacció d'oxidació a l'ànode, polaritat positiva, per tant, el iodur passa a iode, i aquí és molt fàcil d'igualar, primer l'àtom que canvia d'estat d'oxidació, en aquest cas el iode, per tant, em queda 2 aquí perquè estigui igualada, 2 càrregues negatives, 2 electrons, per tant, els electrons, veieu, com us explicava abans, es perden perquè, clar, és una oxidació, s'ha de perdre perquè guanyi la reacció de reducció i hi hagi la famosa transferència d'electrons. Molt bé, i ens demanen la massa de iode quan circula un corrent de 500 miliamperes amb un temps de 40 minuts. Per tant, és un exercici assequible, perquè clar, aquesta part és assequible, ja que hem d'aplicar les lleis de Faraday. Per tant, primera cosa, anem a veure, 500 miliamperes és 0,5 amperes, si ho passem, sí? I recordem, un minut, 60 segons, per tant, això ens donarà 2.400 segons, sí? Aquí tenim passat en sistema internacional la intensitat en amperes i el temps en segon. Podem calcular la càrrega elèctrica, intensitat per temps, també ho podem fer ja directament el factor, jo ho faig moltes vegades a part perquè no sigui el factor tan llarg, però és igual. Això evidentment es dividit entre 2, això seria 1.200 coulombs de càrrega elèctrica. Per tant, comencem el factor de conversió per trobar la massa del iode, clar, del iode diatòmic, per tant, ens donen el pes atòmic del iode, jo ja me l'he calculat aquí, per tant, per fer el diatòmic únicament és multiplicar per 2, ens donarà 253,8. Vosaltres teniu només la massa atòmica del iode 126,9, clar, multipliquem per 2, 253,8. Bé, anem a calcular aquesta massa llavors a partir dels coulombs. Són 1.200 coulombs, llavors, primera llei de Faraday, 95.500 coulombs, ho teniu en notació científica, és el mateix, 1,65 per 10 a la 4 coulombs per mol. Això seria un mol d'electrons, aquesta seria la primera llei de Faraday. Segona llei de Faraday, mirem la semireacció. Per tant, què observem, nois? Que per 2 mols d'electrons circula un mol de iode, únicament hem de mirar l'estequiometria, sí? La famosa estequiometria, molt bé. I ara ja tenim que aplicar el pes molecular, per tant, o massa molecular, llavors tenim 200 per un mol de iode, tenim 253,8 grams de iode. Llavors tenim el factor ja acabat, això si fiqueu a la calculadora ens donarà un resultat de 1,58 grams de iode. Això seria la solució de l'apartat B, que hem aplicat aquí la primera i la segona llei de Faraday per fer aquest factor de conversió i trobar la massa que obtindrem de iode a l'acabar aquesta electròlisi. Bé, espero que hagi quedat clar aquest exercici, una mica diferent, una mica més original d'electròlisi. Ens veiem, espero que tingueu molta sort
a l'examen de química i ens veiem a Formació Miró.